L'Ajuntament, en primer lloc, el que volem és agrair-li la tasca, diem, la tasca que ve fent des de fa molts anys, suplint moltes vegades una obligació que des de llavors de l'administració autonòmica i que jo crec que en molta passió i en molta dedicació ens ha permès tindre on tinguem una associació que doni atenció a totes les persones amb malaltia mental. No? En aquest sentit, l'Ajuntament el que ha volgut sempre és tractar d'ajudar al màxim a Diem. En aquest any, per exemple, pues pràcticament anem a destinar uns 200.000 euros, en aquest any 2019, compteu que aproximadament la rehabilitació d'esta casa en la qual ens trobem ha costat al voltant d'uns 140.000 euros, que sumats és aproximadament 10.000 euros de l'equipament, més l'aportació que dins del conveni entre Ajuntament i Diem es fa cada any, ve a sumar aquests 200.000 euros i una quantia pues, molt semblant és la que també s'ha previst al pressupost de l'any 2020 per al proper any. 150.000 euros que anirien destinats a, pues, a ajudar-los a que puguem ficar en marxa el centre de dia i, per altra banda, mantenim el conveni en pues, aproximadament pues, 50.000 euros i, per tant, en dos anys fem una aportació al voltant de 400.000 euros. Això, la veritat és que li ho hem d'agrair a l'Ajuntament d'on tenien. És el que ha fet possible que això sigui una realitat. S'han encarregat de tot, des de rehabilitar-la fins a equipar-la. I, bueno, moltes vegades t'ho he preocupat de veure qui són els usuaris que responen al perfil. Les notícies són que probablement el mes de febrer ja la tinguem per utilitzar i bueno, no podem més que agrair a Jorge i a la corporació este fet. També parlar i recordar l'agraïment per la dotació per a la construcció del centre de dia, que si no passa res també les començarem en febrer. Ahir tinc que fer menció especial a Caixa Ondenien perquè anem a fer la rehabilitació dels locals de Caixa Ondenien. Per a nosaltres és molt important, sobretot perquè en primer lloc hem aconseguit rehabilitar una casa. Per a nosaltres això en si ja era un objectiu. Sabeu que aquesta vivenda va ser una donació, va ser una herència. Quan el propietari va morir, li ho va deixar en herència a l'Ajuntament d'Ontinyent, però li ho va deixar amb el condicionament de que ho destinarem a serveis socials, a causes socials. Per tant, per a nosaltres ja era important el restaurar una casa que està en el casc antic. Però a més, que aquesta casa pugui tindre un ús per a nosaltres tan essencial com és l'aposta per la normalització, l'aposta per ajudar a els malalts i malaltes mentals, per a nosaltres ha sigut un orgull el poder avui ja estar presentant aquesta vivenda que confiem que al llarg del mes de febrer finalitza i que per tant ja es faci la sessió definitiva, diem.